Sóc jo, la Beatriu. Oi, perdona. Els mil rumors de la nit i aquesta estranya aventura em tenen trastornat el sentit. Fins al punt de confondre la meva pròpia veu. I la meva mateixa. Fa un moment se m'ha escapat un sospir i m'he girat espantat pensant que sospirava un altre. Veig ulls que estan a la guait i sols són cuques de llum. I sento xiu-xius que em criden i és el vol de rats penats. Falta molt encara. Són quasi les 12. Com allarga el temps la meva impaciència. Em sembla que porto un segle esperant. En canvi a mi, ai, m'ha semblat poc més d'un minut. Calla, calla, calla. Escoltes alguna cosa així arrossegant-se? És el rumoreig del riu. Ah. Ui, i ara? Aquests dits esgarrapant la finestra. És un grill que és a dalt de l'arbre. Ai. Ui. I ara? No escoltes una cosa així que no se sent? Sí. I què és? Que no se sent. Que és el silenci. Mai vaig imaginar que fou tan inquietant. Saps el que estic pensant? Sé el que estàs desitjant, que no vingui. Certament, no s'haurà avergonyit de la seva... No ho esperis. En qüestions d'amor, molts s'apenedeixen després, però abans, cap. Ai, mitjanit de Sant Domènec, ha arribat el moment. Amaga't, des d'aquí ho podes escoltar tot sense que et vegi. Valor, esposo meu, valor. Un moment, un moment. Com canta el cucut? Com el primer dia de la primavera. Gentil informació. I com xila el gripau? Com el la de la flauta. Així. La! La! Valor! Cucu! La, la! Portes al pit la clau de plata que ha d'obrir aquest verbo. Oh, per fi, per fi. Havia arribat a pensar que la teva promesa no fos més que un somni de la meva pròpia febre. Però no, ets aquí, il·luminant la meva nit. Ja presenteixo, sota la timidesa d'aquesta capa, la súplica tremolosa dels teus ulls. Oh! Em jures que res t'aturarà. Ni la por al perill. Ni la pau de casa teva. Ni la fe que li deus al teu marit. M'ho jura! Ah, miserable! Llavors encertes les meves sospites. No s'entès insensata que la teva falsa declaració només era un ardit per posar a prova la teva virtut. Pecadora, pia! Infame adúltera! No s'entès insensata! Creies capaç de trair com ho has fet tu a l'home que li deia contra i fortuna? Què, pèrfida, perduda, pecadora i fia! Misericòrdia! No tinguis, no t'acostis aquí, coi! Oh, covarda! Que t'anunciï el teu marit! No ho faré per evitar-te la vergonya que passaries, però no ha de quedar sense casa la teva traïció! Socorro, Beatriu! Socorro, Beatriu! Prou, per l'amor de Déu! Aniquino! Una altra Beatriu? Però què veuen els meus ulls? Llavors, qui és aquesta desventurada? Que
tan sec que estàs que no reconeixes el teu senyor! Hòstia, Vitino, me cegano! Tan sec que estàs que ni jo mateix em reconec. Maleïda nit, atropellat pel meu cavall i apallissat pel meu millor amic, aquest animal. Jo he ultrajat a l'home al qual donaria la meva ànima i la meva vida. Talleu, senyor, aquestes mans pecadores que han escarnit el que més venera. Aixequeu-vos, amic, que el meu espòs ja ho sap tot i no denegar-vos el seu perdó. De genolls l'he de guanyar, basant al terra aquell trepitja. Així no, aixequeu-vos amb els meus braços, germà. Ai! Oh! Llàstima que un ànima tan noble tingui unes mans tan dures. Que bèstia! Permeteu que us expliqui aquesta confusió. No és menester. Beatriu m'ha confiat tot. I pensant que eres un traïdor, ella mateixa va imaginar aquesta trampa per sopar de t'infraganti. Perdoneu-me si us ho fes amb les meves sospites. Jo sóc l'únic culpable d'aquest funest embolic. Tots tres ho vencem algun moment. Tu per dubtar de Beatriu i nosaltres per dubtar de tu. Per sort, tot està aclarit. I si fins ara has estat el meu servidor, des d'ara seràs el meu company en tot. Gràcies, senyor. Beneït el cel que així transforma una infausta nit amb la més formosa de la meva vida. Beneït mil vegades, dic jo. Què importa el meu cavall sec i les meves costelles adolorides? Serà posurar amb les mans al foc. Que el meu amic és el més fidel dels amics i la meva esposa la més fidel de les esposes. Alegrem-nos tots. Preneu el meu braç, estimat. Vos, preneu l'altre. I celebrem plegats aquesta singular aventura. És la primera vegada que l'amor fa feliços a tres al mateix temps. Thank you.
Carrera, agrair la vostra presència. Sabem que estem en temps de pandèmia i és molt difícil anar als jocs, però la cultura no s'ha de parar. I per això pensem que aquesta mostra del Teatre de Valdoreix tenia que continuar. Volia agrair la presència de la Susana Herrada amb nosaltres, també a la Esther Madrona de l'Ajuntament de Sant Cugat, a la nostra presidenta assistental. Agrair a tots que sou aquí i que continuem fent cultura. Gràcies a tots. Jo vull agrair també la presència dels regidors de Sant Cugat, Francesc Carol, Josep Maria Vallès, a tots vosaltres que heu estat aquí i que continueu apostant per la cultura. Aquí la prova, tenim aquí la tinenta d'alcalde, o sigui que tots estem aquí tancant la mostra del Teatre de Valldoreix amb aquesta adaptació d'Alejandro Casona i, bueno, gran bocatxo. Jo que sé que m'ho he cregut, eh? Ara, sisplau, per quan marxeu, podem sortir tots per aquesta porta i així farem la sortida a poc per aquí i us esperem a la propera, que no sabem quan serà. A veure quan pot ser. A veure quan podem riure o plorar amb el teatre. Gràcies a tots.